Bona tarda. Catalunya té nou president de la Generalitat, Carles Puigdemont. Aquest dimarts prendrà possessió del càrrec i dimecres ho faran els seus consellers, entre els quals tot apunta que hi haurà el terrassenc Josep Rull, actual secretari d'Organització de Convergència Democràtica. A falta de la confirmació oficial, Josep Rull serà el nou conseller de territori. El mateix Rull, però, no ha volgut confirmar aquest matí a Canal Terrassa el seu nomenament, tot i que ja es dona per fet. Ho expliquem de seguida, serà després del sumari. Jordi Martín guanya les eleccions a la presidència del Club Natació Terrassa i supera en més de 200 vots el seu rival, Miquel Àngel Salazar. Són les primeres eleccions a la presidència del club en 83 anys d'història. El Terrassa ha sumat la segona derrota consecutiva a l'Olímpic en perdre amb l'Europa i s'allunya del playoff de Sens. Al final del partit, un sector de l'afició va xiular i va demanar la dimissió de David Pirri. el Canaus de Tchaikovsky acomiada la temporada nadalenca del Centre Cultural. La funció que va exaurir les entrades fa dues setmanes ha estat interpretada pel Centre de Dansa de Catalunya. Carles Puigdemont Casamajor és el president número 130 de la Generalitat. El successor d'Artur Mas era elegit aquest diumenge al Parlament de Catalunya amb els 70 vots de Junts pel Sí i la CUP. Serà aquest dimarts, demà dimarts, quan Puigdemont prendrà possessió del càrrec de president i dimecres ho faran els seus consellers, entre els quals tot apunta que hi haurà el terrassenc Josep Rull, actual secretari d'Organització de Convergència Democràtica. A falta de la confirmació oficial, Josep Rull, el qual podem veure en aquestes imatges d'arxiu, serà el nou conseller de Territori. El coordinador de Convergència perdria, això sí, funcions orgàniques en el partit. El mateix Rull, però, no ha volgut confirmar aquest matí a Canal Terrassa el seu nomenament, tot i que ja es dona per fet. El Departament de Territori i Sostenibilitat dependria directament del president d'Esquerra, Oriol Junqueras, que a més tindria la responsabilitat dels departaments d'empresa i coneixement, treball i afers socials, agricultura, alimentació, ramaderia i pesca. Josep Rull va ser regidor de l'Ajuntament de Terrassa des de l'any 2003 fins al 2014. Dels mandats del 2003 al 2012 va ser el portaveu del grup municipal de Convergència i Unió, i de 2012 a 2014 va exercir com a president del grup municipal. Canviem de tema. La patronal Secot veu amb optimisme el 2016 i confia en la recuperació econòmica. El president de la patronal ha anunciat avui que aquest any treballaran perquè les organitzacions empresarials esdevinguin actors imprescindibles amb l'objectiu de transformar la seva visió crítica en acció. La patronal SECOT comença el 2016 amb optimisme, confiant que les dades macroeconòmiques continuaran la seva evolució en positiu i que això repercutirà en el creixement econòmic, la facturació, la inversió empresarial i el consum. De il·lusió en molts sectors, en molts sectors com els industrials, com els exportadors, com els logístics, però fins i tot en la construcció, en aquest sentit, de mirar-se l'any 2016 clarament en positiu. I ens sembla que això tindrà una clara traducció en termes d'ocupació. Amb tot, Abad apunta que caldrà estar atent a amenaces i preocupacions de fons com el preu del petroli i el cost del diner. Davant la competitivitat i productivitat guanyada en els últims anys, el president de la SECOT alerta de la desigual formació en els diferents sectors empresarials. Hi ha talent disponible massa en determinats sectors i poc en altres, i això és bo que ho comencem a traslladar perquè la la necessària capacitació de les persones doncs, és més imprescindible que mai perquè d'oportunitats de treball n'hi haurà aquest 2016. Abat afegeix que aquest any treballaran perquè les organitzacions empresarials esdevinguin actors imprescindibles amb l'objectiu de transformar la seva visió crítica en acció. El nou govern català li dona un vot de confiança i li ofereix la màxima col·laboració, del president espera que actuï amb rigor i intel·ligència i poder concretar amb ell accions per impulsar millores en l'economia, així com promoure millors infraestructures al Vallès. Pel que fa a la formació del futur govern espanyol, Abad hi veu un escenari positiu, ja que obliga al diàleg i opina que això sempre és una oportunitat per al país. A tots dos governs, Abad els demana posar fre al dèficit públic en polítiques que afavoreixin l'activitat econòmica i la generació d'ingressos. Sobre la polèmica en foment del treball, el president de SECOT no li vol donar importància i assegura que no hi ha cap mena de desunió perquè no interessa a ningú. Doncs ja que parlem d'economia, dir-vos que el primer diumenge de rebaixes ha mogut poca gent als carrers i a les botigues. La imatge de carrers buits i sense cues als comerços es diferencia i molt del que havien estat les rebaixes anys enrere. I és que les grans campanyes de descomptes previs han reduït les vendes aquests dies. Poca gent al carrer i botigues sense molta afluència. Així han descrit els botiguers el cinquè diumenge consecutiu d'obertura i el primer de les rebaixes. Oficialment van començar dijous, tot i que ja fa dies que els comerços oferien grans descomptes aprofitant la llei espanyola. A Terrassa els botiguers asseguren que les grans compres es van fer abans de Reis, aprofitant els descomptes que ja s'oferien i destaquen que ara veuen la repercussió del Black Friday. Jo me'n recordava d'anys enrere que jo mateixa m'anava a comprar i la botiga estava estava plena, aquesta o qualsevol botiga, que no podies ni mirar les coses que tenies de sortida perquè t'ofegaves dins i aquest any la veritat és que han baixat un munt. Jo imagino que el Black Friday que es va fer al desembre va fer molt mal aquest any perquè sí que es va... Per exemple, aquí vam tenir molta feina. Respecte a aquest diumenge del passat, per exemple, que com ja vam fer eh, rebaixes, bueno, no eren rebaixes, eren ofertes especials, eh, perquè eren els reis, doncs, clar, hi havia més moviment per això, perquè venien els reis, ja n hi havia descomptes, la gent doncs, entrava més a la botiga... Al carrer la gent també ha notat la manca de cues a les que estaven acostumats per rebaixes. Per aquest motiu asseguren que es compren més tranquil·lament i que la sensació d'ofec és imperceptible. La, la veritat és que hem estranyat que no hi hagués més gent, molt poca, però bueno, també és hora i no sé. Sí, nosaltres vam comprar molta sí, cosa abans sí, de rebaixes. Abans, sí. Després d'una jornada de rebaixes com aquesta, els petits comerciants auguren un canvi en les dinàmiques de consum imposat per les grans cadenes i les grans campanyes publicitàries. Atenció als conductors que acostumin a circular pel barri del segle XX. A partir de demà, un tram del carrer Lapant canviarà de sentit. És el comprès entre la carretera de Rubí i el carrer Valdric. Fins ara tot el carrer Lapan era en sentit est per accedir a la carretera de Rubí. Amb el canvi de sentit, ara els vehicles que circulin per la carretera de Rubí podran accedir al carrer Lapan en direcció oest. El canvi s'ha fet per reforçar els itineraris de sortida del barri en direcció sud pel carrer Valdric i així millorar l'accés al nus viari que comunica amb la C58, C16, carretera de Martorell, Avinguda Santa Eulàlia i Rambleta del Pare Alegre. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha informat que el jutjat d'instrucció número 2 de Terrassa en funcions de guàrdia va prendre declaració divendres als tres detinguts relacionats amb el doble crim de Roc Blanc a Terrassa, d'ara tot just fa una setmana. Després de les declaracions es va acordar l'ingrés a presó provisional comunicada i sense fiança per a un d'ells. Per als altres dos detinguts es va acordar llibertat provisional amb obligació de compareixer al jutjat cada 15 dies i la prohibició de sortir del territori nacional. A tots tres se'ls imputen dos delictes d'assassinat. Recordem que els tres detinguts es trobaven al domicili del carrer Nàpols aquell vespre, juntament amb els dos homes que van resultar morts en el tiroteig. L'autor dels fets continua desaparegut. Les diligències que estan declarades secretes seguiran el seu tràmit habitual en el jutjat de Terrassa. Una persona moria aquest diumenge poc abans de les 12 del migdia en un accident de trànsit a l'autopista C58 a l'alçada de, de Ripollet. Dos turismes van xocar. Tot sembla indicar que un dels vehicles circulava contra direcció i topava frontalment amb l'altre. La víctima mortal és un home de 77 anys i veí de Sabadell. El sinistre va provocar durant una bona estona el tall de tota la via de la C-58. Obrim els esports amb un nom propi, el de Jordi Martín, és el nou president del Club Natació Terrassa. Aquest dissabte s'han fet les primeres eleccions a la presidència que celebra el club en 83 anys d'existència. La candidatura de Jordi Martín s'imposava a la del seu rival, Miquel Àngel Salazar, per 212 vots de diferència. Jordi Martín serà el 20è president de la història del Club Natació Terrassa. Així s'ha escollit aquest dissabte en les primeres eleccions a la presidència que celebrava el club en els seus 83 anys d'existència. La candidatura que encapçalava Martín s'ha imposat a les urnes per 867 vots i ha superat de més de 200 el seu rival, Miquel Àngel Salazar, que n'ha sumat 656. Martín ha assegurat que des de dilluns mateix començarà a treballar de valent per millorar dos aspectes claus que ha defensat a capa i espasa durant la seva candidatura. Una és la conjuntura econòmica del club i l'altra la situació laboral dels treballadors. Ara hi ha dos temes doncs, que, que hem d'intentar resoldre, que és el tema, el tema laboral i revertir la situació econòmica, que bueno, sembla que els últims números dels últims mesos doncs, eh, són una situació moderadament optimista, però que s'ha de consolidar en el tancament de l'exercici pressupostari. I a partir d'aquí, doncs, bueno començar a fer pressupostos de la manera que nosaltres entendríem que poden millorar doncs, el dia a dia, potenciant sobretot l'activitat esportiva. Un cop fet públic el recompte de vots, Salazar s'ha costat a l'escollit president amb el que s'ha fet una encaixada de mans i la felicitat per la victòria. Una victòria molt disputada, sobretot en campanya, i on els estires i arronses s'han fet més que visibles a les xarxes socials. Amb tot, Salazar ha volgut valorar que la campanya s'ha jugat de forma neta i en l'únic objectiu ha estat presentar els dos programes per millorar el club. Evidentment, amb les xarxes socials eh, tot es multiplica, tot és molt gran, l'efecte és eh, més que proporcional, és geomètric, i si bé hi ha hagut algunes cosetes molt, molt, molt poc destacables. Jo crec que ha sigut una una campanya doncs, molt neta on l'objectiu ha estat presentar les dues eh, programes, les dues ofertes de, de programa cap al soci i ha guanyat aquella que el soci ha entès que havia de liderar el projecte pels pròxims 5 anys en el nostre Club Natació Terrassa. Durant tot el dia hi ha hagut un degoteig de socis dipositant el vot a les urnes. Dels més de 10.000 associats amb dret a vot, 1.535 han passat per les instal·lacions del club per fer constar la seva opció, una xifra que el nou president ha valorat com a positiva i l'ha qualificat d'exitosa. Tot plegat, una jornada històrica per a l'entitat esportiva amb més socis de Terrassa. I en futbol hem de lamentar la segona derrota consecutiva del Terrassa Futbol Club. En aquesta ocasió, davant l'Europa per la mínima 0 a 1, una victòria del conjunt barceloní que fa que el Terrassa ara mateix sigui de 0 a la classificació, que estigui a 4 punts de les places de promoció i que aquest diumenge s'hagin sentit xiulets contra l'entrenador David Pirri. El Terrassa Futbol Club ha sumat la segona derrota consecutiva a l'Olímpic, després de perdre per 0-1 amb l'Europa en el partit que encetava la segona volta de la Lliga. Els agarencs no han ofert una bona imatge i al final l'afició ha demanat la dimissió de David Pirri. Tot i això, ha estat el Terrassa el primer en crear perill en el minut 8. Víctor Merchan, en el seu debut, ha assistit a Aron Bueno, que no ha estat capaç de superar el porter visitant. Després arribaria la lesió d'Uri Serra, que ha estat substituït per Jou. A partir de llavors, l'Europa ha dominat a plaer, controlant la possessió de la pilota i buscant la porteria defensada per Barragant. Rovira, amb un xut massa alt, i Padilla, amb l'execució d'una falta, han tingut l'opció d'avançar el seu equip abans del descans. A la represa, el Terrassa ha millorat el seu joc combinatiu, però sense cap arribada de perill, tot el contrari que els visitants. Primer Barragán ha estat atent demanant un xut de Rovira. Povest ha vist més tard com Bueno desviava el travesser la seva rematada, però al final ha arribat al gol de l'Europa en el minut 78. L'exterracista Dot xuta des de fora de l'àrea i la pilota arriba a peus de Poves, que a instàncies de l'àrbitre trenca el fort de joc i supera el porter local. A tres minuts per al final, Javi González ha estat expulsat en vermella directa per una forta entrada a Rubí. Ja a la desesperada, una centrada de Chele en el darrer minut no l'ha pogut aprofitar cap jugador del Terrassa. Pirri valorava així els xiulets finals. Com a professional t'està dolent, òbviament. Crec que forma part De fútbol es comprensible. La gente tiene mucha ilusión por, por, por estar allá arriba, por ascender. Pienso que la gente, o la afición, esa parte, eh, no tiene nada en contra mío personal, sino va con el, con el puesto. Hacer autocrítica interna eh, con ellos y a seguir trabajando. Alta Raza va a la fin de la posición y ya ja se trova a cuatro puntos del playoff. Domingo visita al CUE al Paralada. Davant l'Europa, el Terrassa de Futbol Club ja va estrenar el seu nou patrocinador a la Samarreta, l'establiment de parament per a la llar Mega Àsia. Abans del partit, el president del Club Agarenc, Jordi Cuesta, va lliurar una samarreta de l'equip al gerent d'aquest comerç xinès, Jong Zeng, que ja es va seure a la llotja de l'Olímpic. No va ser l'únic acte durant aquest partit, ja que al descans va saltar el terreny de joc la plantilla del Club Corval a Assessoria Vallparadís, Recordem que aquesta gestoria agarrem que forma part del nou accionariat del Terrassa Futbol Club. L'Olímpic va voler retre un homenatge a l'equip de Tobaruela pels èxits aconseguits la temporada passada. Sí. Doncs hem de parlar de Corval perquè l'assessoria Vallparadís busca la medalla de bronze a l'Europa Cup. El seu debut serà aquest dimecres. L'objectiu és superar els dos cinquens llocs aconseguits fins ara i lluitar per la medalla de bronze. L'assessoria Vallparadís debutarà aquest dimecres a l'Europa Cup de Curveball en la seva tercera participació a la màxima competició continental. El campionat, que es disputa a Budapest, Hongria, s'allargarà fins dissabte. La renúncia a última hora de l'Estet University rus, primer rival dels terrasencs, ha alterat el grup D. Al seu lloc l'ocuparà l'equip hongarès del 1908 Zag Budapest, que jugarà fora de la competició. Dijous el rival serà el Breno de la República Txeca. En cas de triomf, el Vallparadís es classificaria per les semifinals per primer cop a la història i superaria els dos cinquens llocs aconseguits fins ara. I ara aquest any l'objectiu és millorar aquella posició, la cinquena posició. Tenim una oportunitat perquè bueno, tenim creuaments molt, molt durs, però si podem passar aquest, primera, aquest primer aquest primer partit, doncs penso que tindrem moltes opcions de, de poder arribar a la semifinal, no? I aquí, doncs, a veure què, què podem fer. Però la medalla de bronze Seria realment el nostre objectiu amb el qual arrenquem aquesta expedició. Tot i no començar bé la temporada, perdent la Supercopa i mostrant-se molt irregular a la Lliga, el vestuari del Vallparadís està esperançat en poder fer un bon paper aquest torneig. Estem en un moment millor que a l'inici de temporada, no som el mateix equip que l'any passat, però penso que, que som un equip i, i que podem competir com totalment el torneig. Hem tingut baixes, hem tingut gent lesionada, ara més o menys eh, ens anem recuperant. El cert que aquest últim mes hem entrenat molt i ara mateix estem una mica més forts. Ara jo crec que ho estem encarant bé, tot i haver començat molt malament. L'Europa Cup, que compleix mig segle, està dominat els darrers anys pels equips holandesos. El trencanous de Tchaikovsky ha omplert la sala gran del Centre Cultural que d'aquesta manera s'acomiada de la temporada nadalenca amb un clàssic del ballet. La funció que va exaurir les entrades fa dues setmanes ha estat interpretada pel Centre de Dansa de Catalunya. El Centre Cultural de Terrassa ha acomiadat la temporada nadalenca aquest dissabte a la tarda amb un clàssic d'aquestes dates, el Trencanous de Tchaikovsky. El ballet converteix ja en una cita imprescindible per al públic familiar, omplir la sala gran del Centre Cultural, que va exaurir les entrades ja fa dues setmanes. En aquesta ocasió, l'adaptació d'aquest conte de Nadal ha anat a carrac dels joves ballarins del Centre de Dansa de Catalunya i està dirigit per Roser Muñoz i Joan Boix, dos ballarins amb més de 20 anys de carrera que han actuat amb el Ballet Nacional de Marsella les Òperes de Leipzig, Hannover i Dusseldorf, entre d'altres. Els alumnes de formació clàssica, que han lluit puntes impecables sobre l'escenari, han estat escollits mitjançant una audició d'allò més precisa. I és que interpretar un clàssic tan popularitzat com aquest requereix una tècnica exquisida. La funció ha inclòs intervencions d'actors i actrius que han facilitat l'enteniment del conte creat amb una atmosfera màgica mitjançant projeccions digitals. Basat en un relat d'Alexandre Dumas, el Trencanous està inspirat en un conte fantàstic d'Ernest Theodor Amadeus Hoffman. El ballet de Tchaikovsky va ser estrenat per primera vegada el 6 de desembre de 1892 al Teatre Marinsky de Sant Petersburg, sota la direcció de Ricardo Drigo i amb la coreografia de Lev Ivanov. Però no va ser fins als anys 60 que va agafar la popularitat que l'ha dut fins al cim del món de la dansa. La nova edició del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre arrencava aquest diumenge amb el drama d'Arthur Miller, mort d'un viatjant a càrrec de l'Associació Teatral El Partiquí de Barcelona. Els espectadors han pogut seguir la trama de l'obra que ha girat al voltant d'un viatjant somiador i d'un somni americà que no va resultar com el protagonista havia previst. Aquesta ha estat la primera representació de les 11 obres previstes, una de les quals està fora de concurs i que es veuran durant cada diumenge fins a finals de març, sempre a les 6 de la tarda, a la sala Crespi del carrer Major de Sant Pere. La segona obra que es podrà veure en aquesta edició número 42 del Premi de Teatre que organitza el Casal de Sant Pere serà diumenge vinent. La casual de Sabadell representarà el verí del teatre de Rodolf Sirera. Cada cop en aquests dies. aquest temps portaven les i les lliçades. va. Descansa una mica. Fas una muntanya a l'Alnores. Ja no hi barallaré més. Se'n vol tornar. Vexa's que qui torni. Esclar. El Museu de Terrassa exposa els treballs realitzats pels infants que han participat als tallers per Nadal, un regal al museu. A l'exposició es poden veure, entre altres elements, corones per penjar, felicitacions o fotografies, calendaris o les figures d'un pessebre molt especial elaborat en materials reciclats. Es pot veure el menjador de la Casa Alegre de Sagrera del carrer de la Font Vella. Amb imatges de l'exposició que s'inaugurava aquest passat divendres, el pessebre del Museu de Terrassa, acomidem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Bona tarda.